3.300 euros ha estat la xifra assolida a l'edició d'enguany del sopar solidari que organitza l'AGT amb la col·laboració de l'Ajuntament i que s'ha celebrat a la Masia Sánchez Casal. Uns beneficis que han anat destinats íntegrament al projecte amb el qual treballa enguany la Comissió al Prat Solidari, la Fundació Ramon Martí i Bonet contra la ceguera. El menú d'aquest sopar ha estat elaborat per xefs pratencs com Yuri Rodríguez, David Justo, Virgilio Contero, Susana Aragón, Antonio Salguero, Rosa Farrés, Raquel Vicente, Rebeca Pérez Hinojosa, Anna i Glòria Martínez, que han treballat a cost zero, així com tot l'equip de la Sala Ibarra, format pels membres dels restaurants La Masia Sánchez Casal, Cal Ramon, Ona Nuit i Fundació Rubricatus. Estem aportant també una gastronomia molt local, tots els xefs han fet una aposta amb el tema del producte local, les taules cadascuna es diu una tomàquet, un altre pebrot en tots els productes que tenim ara, i volem que aquest fil conductor sigui l'interessant del que està passant al Prat a nivell de gastronomia local i dels xefs que estan fent una feinada per apostar per al producte local. Al final els xefs que estan aquí són els del Prat de Gustel i aquest és el fil conductor. El sopar ha comptat amb aperitius freds i calents i el plat estrella, el confit de terrina de pota blava, cireres del Baix i vermut terrida. Un menú que ha tingut un cost de producció de 10 euros. D'aquesta manera, dels 60 euros que costava el sopar, 50 han anat destinats íntegrament a la Fundació Ramon Martí i Bonet contra la ceguera. Aquesta entitat privada sense ànim de lucre es dedica a crear projectes propis i poder oferir servei a persones necessitades sense recursos oftalmològics. I vam iniciar la nostra activitat a partir d'un pedido d'ajut de la Fundació Vicenç Ferrer en l'any 2007 per per reduir l'índex de ceguera infantil a l'Índia. I hem aconseguit en tots aquests anys reduir l'índex de ceguera un 32% en aquesta àrea i inclús tancar escoles de Braille, que per nosaltres ha estat un èxit. Comencem un projecte en el Perú en l'any 2010, concretament a Huamachuco, els Andes. Gràcies a l'ajut també de l'Ajuntament del Prat Solidari ha estat possible del Prat de Llobregat desenvolupar aquest projecte. Des del consistori s'ha destacat la importància que tenen aquest tipus de trobades amb entitats i associacions que volen implicar-se en causa solidària. La veritat és que jo crec que tenim la sort del Prat de tenir unes ONGs que són per mi dignitat, compromís i un treball ferm, perquè avui en dia defensar drets humans pot estar totalment criminalitzat, com ha passat amb el vaixell de Proactiva Open Arms, o de centenars de defensors i defensores que arreu del territori estan empresonats, i per tant fa una tasca molt necessària, malauradament, perquè encara hi ha governs i estats que continuen vulnerant els drets humans a les nostres fronteres i als nostres països. Amb aquesta iniciativa es posa punt final a la col·laboració del Prat Solidari amb aquesta fundació, una cita que tornarà el proper any i que destinarà la recaptació a la ONG Open Cultural Center, que treballa per crear un espai cultural i educatiu en els camps de refugiats.